Doncs sí. Ara, a continuació, i seguint la tradició familiar, us deixem amb Fusters i Serres Production, Jonathan. És que és un clàssic, el Fusters, això. Fusters i Serres Production, tio. Els Fusters i Serres són famílies de la Salut. Ja no ho sé. Són les famílies principals també. Va sortir fa 5 anys amb la Gemma Gran i el també fer un cantar al Jonathan. L'any passat vam fer com un telenotícies.